català jo crec que és el tresor, l'autèntic tresor d'aquesta terra. És una cosa amagat, però és present a tot arreu, i a partir del moment on la gent ho agafa, hi ha una capacitat d'expressió que descobrim, que jo mateix he descobert quan m'hi he posat, perquè ho tinc pas de la mar, i descobrim això i és extraordinari, la capacitat d'expressió que podem tenir amb el català, que tenim pas de cap manera amb altres llengües, amb el francès o el que sigui. Jo crec que és això la cosa més important del català, és que fa remuntar del nostre ésser més profund el que som i ens dona una capacitat d'expressió extraordinària.